així, gatetes? Mireu què tinc així. Què tinc? Ai! Què és? Mimi! Mira. Ja està així, Mimi? Ja ha arribat de bon matí, I és la nostra amigueta. Qui li diu hola? A Mimi, a la gateta. Hola. Voleu cantar la cançoneta de bon dia, Mimi? La cantem a la de una, a la de dos i a la de... Hola, bon dia, Mimi, com estàs? Hola, bon dia, anem a saludar, anem a donar besets als amiguets, un beset per a tu. Hola, bon dia, Mimi, com estàs? Hola, bon dia, anem a saludar, anem a donar besets als amiguets i un beset per a... Hola, bon dia, hola, Mimi, hola, bon dia, ja estàs ací. Hola, bon dia, hola, Mimi, hola, bon dia, ja estàs ací, ja estàs ací. Hola, bon dia, Mimi, com estàs? Hola, bon dia, anem a saludar, anem a donar besets als amiguets. Un beset per a un, beset per a i un beset per a tu. Bravo! Un beset a Teo. Un beset a Joan. Un beset a Lucas.